enllaçat dos barrancs propers, el de l'Encens i el Salt de l'Agustí, en un variat recorregut barranquista. Hem començat amb el barranc de l'Encens, obert i amb poc compromís. Només té 6 ràpels, la majoria curts i alguns habitables. Primer ràpel ens el saltem perquè està inundat i aquí ens sucaríem. Pont de roca i el Manel que baixa. Segon ràpel, el primer ens l'hem saltat, aquest és el segon. I tu dius que no hi ha aigua aquí? Esquerra a dalt, doncs si la deixes... Ah, exacte. Si la deixes a dalt, és fàcil d'enganxar-te-la. La tendència, bueno... Quart ràpel. Desgrimpable amb l'ajuda d'una Daisy. Aquí estalviem corda. Ràpel, que sembla que és el de 12 metres, d'un arbre, vaga i mallón. Vinga, endavant. Jo no el toc aigua perquè us apegaria el constipat, No. No pateixis. Tram de transició, unes potes i un pont de roca. Si hi ha un de 17, sembla que és, perquè és llarg. És llarg. Gairebé al final trobem 2 ràpels més llargs de 12 i 17 metres. Per allà, amb aquella vora, encara pujaria. Algun d'aquests sí. Vinga. Arribant al camí, De punxes! qué bonito este barranco. Joder! Ai! Després d'un curt tram de transició, iniciem el segon descens, el Salt de l'Agustí. Primer ràpel, 4 metres. Després d'un primer tram obert, trobem el sector més vertical, un ràpel de 20 metres i una gran vertical que baixem amb 4 ràpels encadenats. Ara no, Aquí. aquí. Posa la teva corda sota. De les dues? Sí, estic gravant, Ràpel de 13. Què dius? Faràs alguna foto també, no? I preparant el ràpel de 15. A la gran vertical. Sí, aquest seria... Ja, tio, ja he vist amb ell, ja. La vertical, No, mare, no. El primer sempre. ràpel de 15. El veus ja el Manel, no? Sí. Espera. Aquí tot el muntatge. Un bon muntatge. I una bona timba. Recuperant la corda.
Després de la gran vertical, encara queden 2 petits ràpels per completar el descens.